El grup parlamentari de Convergència i Unió té ara la paraula l'il·lustre diputada senyora Elena Ribera. Gràcies, senyor president. Honorable consellera, companys i companyes diputats, públic que ens acompanya, creiem des del nostre grup, des de Convergència i Unió, que la modificació que ens planteja el govern de la llei de fundacions és supernecessària. No és que ho creguem perquè ho diu el govern, sinó perquè ja ho va dir el propi sector quan s'estava tramitant la modificació en l'any 2008, el que no se'l va escoltar prou. Que Convergència i Unió recolzés les modificacions, doncs és només la posició que hem mantingut sempre respecte del que fa al dret civil català. Nosaltres no volem que hi hagi escissions, vam manifestar concretament respecte d'aquest tema, respecte de la dificultat que suposava per les fundacions els requisits que se'ls estava demanant, que això anava a entorpir molt i que seria el primer que canviaríem, perquè el propi sector ens ho va dir aquí i no se'l va escoltar. Que les fundacions són importants per Catalunya, això és una evidència que la sap tothom. La nostra societat civil és una societat civil riquíssima en iniciatives de persones que altruistament disposen del seu temps, dels seus recursos per posar-los sense cap finalitat onerosa ni lucrativa al servei dels demés. Doncs des de l'administració, si no es pot ajudar de cap altra manera, el que sí que es té que fer és no posar problemes. Que les fundacions són importants no és només una qüestió de voluntat fundacional i altruista, també a nivell econòmic, si diguéssim números i si els veiem, perquè han estat estudiadíssims, quedaríem parats. Suposen un 0,6% del PIB, mouen més de 117.000 milions de facturació, són més de 12.000 entitats, tenen associats 12 milions de llocs directes de treball. Doncs si li posem traves a les fundacions, no solament ens estem fent un mal favor, sinó que en un moment de crisi econòmica com el que estem patint, amb això tampoc ajudem res, sinó que més aviat el que fem és perjudicar. Són un pilar ferm de l'economia social i nosaltres els valorem així i per això les volem tirar cap endavant. La reforma que proposem segueix els criteris, els principis i les recomanacions de la Guia de Bones Pràctiques per a l'elaboració i revisió de la normativa d'incidència econòmica i dona compliment, com ha dit l'honorable consellera, a la directiva de la Comunitat Europea del 2006 en relació als requisits i a la flexibilització necessària que implica la necessitat de simplificar i d'afavorir el règim de funcionament d'aquestes entitats. És amb aquesta voluntat que Convergència i Unió va anunciar que faria una modificació del llibre tercer per donar gust al sector que ens ho estava demanant així perquè ho necessita, i la llei del protectorat no la va presentar per dos motius. Una, perquè és una conseqüència directa de la primera modificació. Primer diem com volem que funcioni tot i després ja direm quin és el control que ha de fer l'administració. Segona, i molt important, perquè el grup socialista la va portar al ple seguint ja la passada legislatura. Nosaltres no vam fer el que amb nosaltres havia fet mentre estàvem a l'oposició, de dir no i frenar-ho tot, sinó que com vam creure que hi hauria voluntat de tirar-ho tot endavant amb consens, doncs vam iniciar converses amb el grup socialista per veure si era possible simplificar els tràmits, ja que el que volem és simplificar-ho tot també en l'àmbit parlamentari, com estem parlant del mateix tema, fer comuns les compareixences i tirar-ho cap endavant. La veritat és que vam entendre que nosaltres vam dir retirarem l'esmena a la totalitat, cosa que vam fer amb gust, perquè ja ho podrem treballar en ponència, i vam entendre que se'ns donaria suport total també a la modificació del llibre tercer. Sembla ser, i aquesta ja és la segona vegada que sembla que no entenem el que ens diu el grup socialista, que ara s'abstindran. Bé, creiem, encara estan a temps, que seria més coherent, ja que ho vam a tramitar, que no es quedin en aquest terreny de ningú que sembla voler fer un guiny als que han fet l'esmena a la totalitat i que rememore èpoques passades, i que seria més bo que s'apuntessin al canvi, a la modernització, a la simplificació i que diguessin que sí cap endavant amb la modificació. Les simplificacions van en aquesta línia d'afavorir que no hi hagi tanta intervenció, perquè està demostradíssim que com més intervenció hi ha i més requisits, menys fundacions.
I això és una cosa que ho hem experimentat, que s'han donat números ja aquí, i que algun autor, cantautor conegut com Lluís Llach, i no revelo res, s'ha vist en la necessitat fa poc d'inscriure les fundacions que comporta la seva activitat en el registre de Madrid, perquè aquí se l'estan posant tantes i tantes traves, quan sempre havíem estat pioners en l'àmbit de les fundacions, model per unes altres comunitats autònomes espanyoles. Doncs si ara el que fem, o el que s'ha fet, des del 2008 ha sigut posar traves, traiem aquestes traves. I no és veritat tampoc que només tinguem que afavorir a les fundacions grans o a les que tenen un capital fundacional molt gran, que era un dels perills que ens posaven sobre la taula el representant d'Iniciativa. Les fundacions, i s'ha dit abans, ho són d'importants per la finalitat que busquen. Però, a més, el criteri de que la importància va unida al criteri econòmic, està més estrany que ho diguin ells, però això està ja desfasat. Les fundacions es mereixen també la seva importància per la capacitat que tenen de mobilitzar recursos i per l'interès que busquen. Per tant, tot el que afavoreixi ajuda a avançar. Considera que per el fet que determinades persones en una fundació concreta hagin fet un mal ús o un abús, més clarament, de la seva capacitat i de la confiança que se l'ha fet per les institucions, no vol dir que haguem d'estendre la malfiança a tota la resta de fundacions, que com hem vist són moltes. Per la qual cosa les modificacions de simplificació que s'estan proposant per part del govern van en aquesta línia de reduir les dotacions, de donar més autonomia de la gestió, perquè si anem intervenint amb aquesta lupa de la malfiança a totes les activitats, el que fem és bloquejar les iniciatives privades. I amb aquesta idea respon el fer compatibles els càrrecs de patró amb la prestació de serveis o amb altres que van en la mateixa direcció. La supressió de les fundacions públiques d'aquest àmbit, del Codi Civil, doncs, cau per la seva pròpia, pel seu propi pes. El que és públic no pot estar regulat des de l'àmbit del dret privat, el qual no vol dir desregularitzar o que no tingui control, perquè la normativa pública existeix, encara que sí que és veritat, i amb això coincidim amb Esquerra Republicana, que tindrem que afinar més respecte del tema de les fundacions públiques. Respecte de la flexibilització del règim d'autoritzacions per les declaracions responsables, va en aquesta línia de les directives europees d'una presumpció de que les coses s'estan fent bé i no va en contra del control i de la serietat que han de tenir les fundacions en el seu funcionament, perquè si no seria tal com dir que amb la resta de l'ordenament jurídic estem orfes de qualsevol tipus de garantia. Els patrons que no compleixen responsablement, ja existeixen normatives penals, normatives de responsabilitat perquè se'ls pugui demanar la seva responsabilitat. He de dir que, i algú dirà, clar, si és del grup que dona el suport al govern, que ha de dir, però dic la veritat. Jo he seguit en les legislatures passades les memòries de tramitació de les lleis i no n'he vist cap tan completa com aquesta. En el procés, sap tothom, que qualsevol llei va comparada d'una memòria que explica la necessitat, que explica per què s'ha de tirar cap endavant amb aquella reforma i que dona trasllat al resto de departaments i entitats del sector, si ho vol fer, perquè diguin la seva. Doncs bé, en aquesta memòria no solament tenim que s'ha donat trasllat a la majoria de fundacions, a les coordinadores més importants, a les fundacions i als col·legis professionals del país, a més de 57 entitats, sinó que s'han recollit les al·legacions que han vingut d'aquestes 10 entitats. De les 57 oficiades, 10. I d'aquestes 10, moltes s'han tingut en compte i han donat lloc a una revisió per al propi departament en el seu sí. També s'ha escoltat a l'oficina antifrau en les al·legacions que estava fent i en el Consell Econòmic i Social, el que es feia abans esment per part del grup socialista. De les esmenes que es van rebre de l'Institut Català de la Dona, es va acollir el suggeriment de que es faria el possible perquè en els òrgans col·legiats s'intentés mantenir la proporcionalitat en la representació en virtut del gènere. Molt bé, doncs aquesta és una reforma que ens agradaria que, ja que fem aquest esforç per tramitar-la conjuntament, tingués la bona acceptació per part de tothom, ja que va en la bona línia de millora de l'eficiència, de l'agilitat i de l'autonomia, de la simplificació i no renuncia al control i a la supervisió en els casos que calgui, però en tot cas el que no fa és posar una taca de presumpció de que les coses es fan malament. Aprofito
els 22 segons que em queden per enviar des d'aquí un missatge de recolzament, de confiança en el sector privat, en les fundacions, en les associacions, en totes aquelles persones del tercer sector que dia a dia s'esforcen sense ànim de lucre per tirar aquest país cap endavant, tindran tot el recolzament d'aquest grup polític i, des de luego, del govern que hi ha en l'actualitat.